Nanita, tothom. Vale, jo m'explicaré millor en castellà, però bueno, parlo català. Jo voldria dir-vos a tots moltíssimes gràcies per estar aquí, com hem estat a la plaça Catalunya, jo he estat fins a les 4 de la matina i tinc el car de pronta per treballar, i he portat cuenta per tot el que d'on parla a mi. I voldria dir-vos que no és una cosa de 4 dies, hem d'agarrar consciència, perquè vosaltres, que sou més joves, possiblement no vos en recordeu. Però fa moltíssims anys que patim aquest problema, que arribant l'hora, en recordeu que les persones majors, quan Lluís Llach i Raimon mos cantaven cançons per despertar, ha de convèncer Raimon i de Lluís Llach i ha de fer-nos cantar. I jo vos dic, Espanya, despierta, Espanya, juventud, despierta, estáis pensando que es lo que he hecho. Con mucho amor, es el futuro de la juventud, de nuestros hijos y de nuestros nietos. Buenas noches.